De la higiene bàsica. Els 40 anys es va fundar amb molta il·lusió i així s'ha continuat treballant moltíssim i estem on estem. Estan aquí, oferint formació a centenars d'alumnes que al llarg de 40 anys han passat per les seves aules. Perquè Estudi és un centre de formació oficial especialitzat en imatge personal que ofereix cicles formatius de grau mitjà i grau superior de perruqueria, cosmètica, estètica i benestar en general. Fa 4 dècades, quan va obrir a Granollers, no hi havia cap escola de perruqueria a la ciutat. Va sortir d'un amic perruquer i jo, que érem de jovenets, havíem treballat junts, i vam decidir posar una escola a Granollers que no n'hi havia, i així es vam començar. Amb el pas dels anys, la formació professional i els graus formatius s'han convertit en primera opció de formació per a molts joves. El centre, però, s'ha especialitzat també en assessorament, cursos subvencionats i reciclatge formatiu. I si alguna cosa caracteritza l'escola és el caràcter familiar i la personalitat de les tres dones que hi ha al capdavant del projecte. La identitat està amb la constància, amb la molt bona informació i la formació constant. Amb molt d'amor i molta il·lusió per la professió, perquè és artística, és fantàstica i molt creativa. La Lina, la mare, i la Mònica i l'Ester, les filles, han estat la cara visible d'aquest centre de formació que arriba als 40 anys amb la mirada posada al futur. Va començar la mare, hem continuat les filles i qui sap com anirà.